molt físic, crec que ens han guanyat per potència, s'ha notat que som un grup de molts de primer any, un grup que estem formant perquè tinguin un recorregut i que l'any que ve es noti bastant i puguem afrontar partits d'aquest tipus en igualtat. Tot i així crec que, bueno, que podem competir encara, que podem donar més, hem de finalitzar les jugades. Els nanos ho han donat tot, però no ha pogut ser la pegada de Melilla i la seva potència pues, ens han fet no tenir opcions a la partida. Ha sigut un partit molt igualat, ells han estat millor físicament, s'ha notat que som un grup de primer any, molts, i hem estat bé, però ha faltat més acertar en gols i en jugades que podíem haver finalitzat millor.